Evidentment, la més dolça de la guia és la Romina. El millor vi dolç. Bon dia! Que anirem a fer una entrevista. No saben res. Mateix rotllo que tots. Ei, hola! Us han serronat. Encerronar no tinc ni idea de què significa. L'Ambra del Celler La Botina és el millor vi dolç de la vida vins a Catalunya 2022. Que guai! No s'ho esperaven ni de bon tros, eh? Com una explosió, no? Se'ls ha il·luminat la cara. Crec que és molt important la guia pels vins catalans. És un vi dolç tradicional de l'Empordà i de moltes zones de Catalunya, el vi bullit. Allí hi ha la barrica d'elaboració, aquí hi ha les 4 barriques de Solera i això continuarà ad eternum. Donar un premi a gent petita que s'ho curra i que les passa canutes és brutal. Jo en la mirada els hi he vist aquest, uau, una bona notícia, no? Aquest any necessitàvem una cosa així.